complicat. Només he fet un, les zones eren difícils, hi ha hagut una amb dos trancos, però me l'he pujat la primera amb un peu i la segona volta i amb zero. Bueno, avui ha sigut, sí, potser una mica més complicat que Figueroles, però bueno, crec que es pot guanyar. Però ara també una gata a tres peus meu, vull dir que no, és bastant just. Sí, bueno, aquesta carrera m'ha anat molt bé, les coses m'han sortit molt bé, però mai se sap i encara queden moltes carreres per acabar aquest campionat i bueno, ja es veurà. Yeah, I enjoy the section spot. I'm not that experienced, so I got some of the stupid mistakes, but yeah, I better my score the second round and I'm happy and I really like the competition.